Els contes d'en Richie ens agrada fer contingut més accessible. És per aquest motiu que aquesta versió del videorelat té audiodescripció AD i subtítols de colors CC. La Mercè a la ràdio. Aquest relat s'ha enregistrat a les instal·lacions de Ràdio Vilafant. Agraïm que hagin cedit l'espai. Aquí comença l'especial Un any del projecte Els contes d'en Richie, titulat El follet del bosc, escrit per Ricard Vidal i enregistrat a Ràdio Vilafant. En Richie a la ràdio. Què hi faig aquí? Per què he entrat al bosc? I com puc trobar la sortida? Es preguntava un noi que s'havia perdut al bosc. Portava una motxilla buida i duia a la mà un entrepà de formatge i pernil dolç, tot i que el seu entrepà preferit era el de tonyina. Camina que caminaràs va trobar-se un follet que demanava menjar i el noi, tot i que tenia gana, va decidir ajudar-lo donant-li mig entrepà. El follet va engolir l'entrepà tan de pressa com va poder i després va dir: «Soc un follet i tu m'has ajudat, per tant, ara sóc el teu follet i aniré allà on tu vagis». «Tu saps com puc sortir d'aquí?», va preguntar el noi. «Oh, i tant! Només m'has de seguir a mi!», va dir el follet. El follet va ajudar el noi a sortir del bosc i de seguida eren en un lloc que el noi coneixia. Dibuix d'un bosc de nit. Un follet treu al cap, amb lletres blanques, el nom del conte. Al principi, on s'ha dit el títol, també s'ha vist el bosc. Les lletres han anat apareixent sincronitzadament amb la veu i el follet ha tret el cap i s'ha tornat a amagar. Adéu, follet! Gràcies per ajudar-me a trobar el camí. «No, si jo vinc amb tu!» No, no pots. Què diran els meus pares i els meus amics? «Com que m'has ajudat? Aniré allà on tu vagis i ni els teus pares ni els teus amics em veuran», va dir el follet. «D'acord, vine!» Des d'aleshores, cada cop que el noi caminava, el follet el seguia i cada cop que el follet tenia gana, deia: «Ei, m'has de donar menjar!» I el noi li donava menjar. Fill, no mengis a l'habitació! Li deien els seus pares, però ell havia d'agafar menjar per al follet. Cada dia és més estrany el nostre fill. Ara li agrada més el pernil dolç i el formatge que la tonyina, deien els seus pares. Imatge fixa. Taula de mescles. El noi estava fart del follet. Fins i tot, quan havia d'anar a fer un riu, el follet era allà molestant. «No em deixes concentrar!», deia el noi. Un dia, aquell noi va anar a l'òpera i va comprar una entrada. «I aquest homenet ve amb tu?» «Sí, em segueix a tot arreu on vaig». «Aleshores, també ha de pagar entrada». «Però si jo no tinc diners!», va dir el follet. I el noi, que no volia perdre's l'òpera, va haver de pagar 2 entrades. Allò va fer que els diners del noi s'acabessin aviat. A més, no li va servir de gran cosa pagar 2 entrades. Només havia passat mitja hora i el follet va cridar: «Tinc molta gana!» I allò va ressonar per tota la sala. Els van fer fora de l'òpera i al noi li van prohibir l'entrada durant 3 mesos. Es torna a veure el dibuix del bosc. «Em vas dir que no et veurien», va cridar enfadat el noi. «Sí, només els teus pares i amics. No vas dir res de l'altra gent». «En això tens raó». Imatge fixa. Micròfon amb auriculars al damunt. Un cop a l'habitació, aquella mateixa nit, mentre estàvem veient una sèrie a la televisió, el follet va dir: «Tinc gana! Vull pernil dolç!» I el noi li'n va donar, però va pensar: «Avui és l'últim cop que te'n dono. Demà vindràs al bosc amb mi». Imatge fixa. Taula de mescles. Només feia un mes que el noi havia conegut el follet, però ja n'estava fart. «Bon dia, follet». «Bon dia! Avui et veig més alegre. Que hi ha novetats?» «Sí». «Ja veig que estàs preparant un bon entrepà de formatge i pernil dolç. Gràcies, és el meu preferit». «Sí, ja ho sé, per això te'l faig». «I no et fas un entrepà per a tu?» «No, no tinc gana», va dir el noi mentre pensava: «A més, tornaré aviat a casa. L'entrepà de tonyina ja me'l menjaré allà». Imatge fixa. Guió d'aquest especial a sobre la taula.
El noi va posar-se l'entrepà a la motxilla i va dir: «Vinga, segueix-me». Sí, això ho faig sempre. A on anem avui? D'excursió al bosc, et sembla bé? A mi? Perfecte! Tot el que fas m'agrada. Ja fa molts mesos que vinc amb tu. Molts mesos? Esclar, els mesos de follet deuen tenir més dies que els dels humans. No, són iguals. Si t'ho expliqués, no ho entendries pas. Va riure el follet. Un cop eren al mig del bosc, el follet va dir: Ja sé què vols fer. «Què? Abandonar-me. No, no és veritat. Jo mai no faria una cosa així». Vols dir si ja van 5 vegades que m'abandones? Però què dius? Si és el primer cop. A més, no t'estic abandonant, t'estic tornant al teu lloc. Si em respons amb sinceritat a la següent pregunta, et diré com ho has de fer perquè no et torni a seguir. D'acord. De debò que vols abandonar-me aquí? Sí, no ho suporto més, això que em segueixis a tot arreu on vaig. Està bé. Aleshores, quan et demani menjar, no me'l donis i seré lliure i ja no et molestaré. Ho dius de debò? Esclar, així funciona, però me l'has d'ensenyar, si no, no funcionarà. D'acord. El dibuix del bosc, altre cop. El noi va obrir la motxilla i va treure l'entrepà. Estigues atent, que jo estic a punt de dir-ho. Tinc, gana! Va cridar el follet i el noi no li va donar l'entrepà. El follet va desaparèixer i en aquell moment el noi va perdre la memòria. Imatge fixa. Guió d'aquest especial a sobre la taula. Quan el follet ha dit que tenia gana, hem vist el follet en dibuixos animats. Ara vindrà una altra animació amb el noi. Què hi faig aquí? Per què he entrat al bosc? I com puc trobar la sortida? El follet del bosc, un relat escrit per Ricard Vidal i enregistrat a Ràdio Vilafant. Veu de noi, Què hi faig aquí? narrador. Camina que caminaràs. Va trobar-se un follet que demanava menjar. Follet, Sóc un follet i tu m'has ajudat. Per tant, ara sóc el teu follet. pares Fill, no mengis a l'habitació. i senyor, I aquest homenet ve amb tu? Ricard Vidal. Veu en off, Mercè Mainer. Música, Indijor Fiber. Correcció ortotipogràfica i d'estil, Oriol Canal. Directora de l'especial primer any i tècnica de so d'aquest especial, Mercè Mainer. Muntatge i edició de vídeo, Ricard Vidal. El dibuix del bosc, altre cop. Quan la Mercè ha dit guió, la càmera ha enfocat el guió. Després la càmera ha començat a moure's i després quan ha dit Ràdio Vilafant, s'ha vist la paret amb el logotip de la ràdio. Estigues atent, que jo estic a punt de dir-ho. Tinc, gana! He cridat molt, no? Fos a negre.